Som Bussoga, que Bussoga és una paraula que es diu aquesta zona de l'Empordà, vol dir nyanyo, i ens agrada perquè és una paraula relacionada amb el territori i també que és algo occidentalment que surt del cap com una idea. I té a veure amb els dissenys que fem, que són una mica extravagants. I a Bussoga som l'Irina i en Josep. Fem sobretot murals ceràmics, a tercer foc, fem serigrafia, fem servir aquesta tècnica que s'utilitza molt poc avui en dia, i fem sobretot rajoles, però també en el volum, tal com podeu veure en aquesta exposició. Els nostres dissenys ens caracteritza que fem aquests estampats són una mica cridaners, no? Ja és el forat que hem trobat en el mercat. Objectes quotidians, objectes animals o material que tenim al dia a dia i que els hem absorbit perquè són dissenys d'alguna manera perfectes. Per exemple, el plàtan, ergonòmicament, s'adapta a la mà, es pela molt fàcilment, no et regalima el suc com passaria amb un préssec o amb una taronja, i a més et quedes tip una sola persona, no? Obres un meló i sempre te'n sobra. El plàtan és perfecte. Unipersonal. I a més, amb la pela pots crear una arma de destrucció massiva, no? Li deixes davant de la porta del veí que no et cau bé i zas, rellisca. I igualment amb el porc, que s'aprofita tot, no? És un animal perfecte i a més treballa el fang, com els ceramistes.